Els Premis Horta-Guinardó han arribat a la 31a edició. Un any més, el districte ha volgut reconèixer les persones i entitats que treballen dia a dia per la millora dels barris i la seva gent, amb un acte celebrat a l'Hotel Alimara. La regidora d'Horta-Guinardó, Mercedes Vidal, i el president del districte, Jaume Collboni, van ser els encarregats de lliurar els premis. El Centre Esclatec del Guinardó va rebre el premi per la seva tasca per la integració laboral de les persones amb discapacitat, una feina que fa mitjançant el seu departament de recerca, desenvolupament, innovació i inclusió en projectes de tecnologia de suport a les persones. La nostra associació, l'associació Esclat, complim el 40 aniversari de fa 40 anys, que hi som, a la ciutat, amb un qual és una manera fantàstica d'acabar l'any. La Federació de Comerç, Cor d'Horta i Mercat va ser premiada per la seva implicació en la promoció de la vida associativa del barri, la recuperació de festes i tradicions i l'animació sociocultural, també pel seu comerç solidari i cooperació amb les entitats del barri. Al llarg d'aquests 18 anys em sembla que per tasques solidàries ens hem despullat, hem recollit taps, hem fet un munt de coses per molta gent i estem orgullosos. El tercer premi ha estat per a l'associació 40 per arriba, 40 per abajo, per la col·laboració i suport als esdeveniments del barri del Carmel amb els seus més de 300 socis i sòcies voluntaris. Normalmente hacemos catalán, inglés, costura, todo. Pero la mayoría de las clases son en baile. Pero cuando se va la gente, se van tan contentos que ja estamos pagados. I finalment, Maria Rosa Graell, de l'Associació de Veïns d'Horta, va rebre el premi per la lluita veïnal i el suport a moltes reivindicacions socials els darrers anys. Funcionem com una família i a l'hora de reclamar millores pel barri, tots fem pilla, com quan ja fa més de 7 anys vam aconseguir el casal de la gent gran i la biblioteca de Can Mariner. Realment tenim un associacionisme molt i molt viu a tots els barris del districte. Ja tenim un districte gran i divers, gran i divers també és el seu moviment associatiu.